Som bombers, amb una mànega per apagar el foc. Som bombers, amb una mànega per apagar el foc. L'Institut Escola El Temple és un centre educatiu públic de la ciutat de Tortosa que acull infants i joves des dels 3 fins als 16 anys. Així, tenim alumnes des de P3 fins a quart de l'ESO. Podríem dir que l'objectiu principal de l'escola és acompanyar aquests infants i joves en el seu procés d'aprenentatge, sempre respectant les diferències individuals, els diferents ritmes d'aprenentatge, les diferents maneres d'aprendre. Tot això es concreta en unes metodologies molt diversificades i que han de donar resposta a no només els diferents ritmes maduratius, sinó també als diferents interessos, a les diferents capacitats, a les diferents maneres de ser i d'aprendre de cada un dels nostres infants i joves. Metodologies molt diverses, que poden ser ambients, que poden ser tallers, que poden ser treball per projectes. Per atendre aquestes diferències individuals i aquests diferents ritmes d'aprenentatge, l'Institut Escola s'organitza en comunitats. Tenim 4 comunitats. A la comunitat de petits tenim els infants de P3, P4 i P5. A la comunitat de mitjans tindríem l'alumnat de primer, segon i tercer. A la comunitat de grans tindríem els alumnes de quart, cinquè i sisè. I per últim, la comunitat de joves, que seria a partir dels 12 anys i fins a quart d'ESO. L'agrupament per comunitats va molt bé, ja que donem oportunitats als alumnes que a casa tenen un rol de petit, mitjà o gran, que puguen desenvolupar un rol diferent quan estan a l'escola. És a partir d'aquí que comença un aprenentatge més socialitzat i a partir de que deixen aquest acompanyament, l'alumne ja podrà aprendre sol. 14 olles de fàbrica. Tots els matins, durant la primera franja horària, treballem per racons. Treballar per racons significa que organitzem l'espai de la classe en diferents àrees on a cada espai o a cada racó se treballa un aspecte diferent. Podem treballar la matemàtica, podem treballar el llenguatge, podem treballar la part artística, l'experimentació, la construcció. Quan ells arriben a la classe, cada xiquet elegeix lliurement el racó on vol anar aquell dia. Llavors pot anar sol, pot anar amb els seus amics, i ell sap que durant tota la setmana ell ha d'anar passant pels diferents racons. Hi ha racons que els pot repetir les vegades que vulgui, però ell ha de tindre la capacitat d'organitzar-se i la responsabilitat de que sap que durant tota la setmana els ha de fer tots. Avui en dia la neurociència ens permet saber moltes coses de com aprenen les persones. Ens explica com funciona el cervell, ens diu que els xiquets, sobretot d'aquestes edats d'infantil i primària, necessiten molt de moviment, la importància de tindre cura de les emocions. Per això és important tindre en compte que no hi ha una única manera d'aprendre. A l'escola apostem pel treball per ambients, que ens permet oferir aquestes possibilitats de moviment, d'escollir. En els ambients observem moments de treball focalitzat que sorgeix de les necessitats dels infants. També moments de recolliment, on l'infant necessita potser estar sol. La mestra, des de la presència i l'observació, acompanya i és la facilitadora d'aquestes situacions d'aprenentatge, sempre en una mirada amorosa i respectuosa al moment que es troba cada xiquet o xiqueta. De color rosa, però també són de color rosa i tenen una piscina de xocolata. Els ambients d'aprenentatge són una metodologia de treball globalitzat on es barregen infants de P3, P4 i P5 en espais que estan especialment pensats i dissenyats, on troben propostes i materials que responen als continguts curriculars, però sempre tenint com a centre de l'aprenentatge l'infant. Els nens allí es desenvolupen a través del joc, estableixen relacions entre iguals i estan sempre acompanyats de l'adult. En aquesta franja es creen forts vincles entre els infants de les diferents edats perquè hi ha moltes estones, molts espais de conversa i propostes on poden actuar, crear, imaginar, construir, al fi i al cap interactuar amb els altres.
La principal finalitat d'aquesta metodologia és donar resposta als interessos i a les necessitats dels nens, respectant sempre tots els ritmes d'aprenentatge i intentant que aquests aprenentatges siguin vivencials i significatius per a ells. A la comunitat de mitjans treballem en 8 ambients competencials, basats en els diferents àmbits del currículum. La lliure elecció dels ambients fa que l'alumnat vingui a treballar de manera més autònoma, motivada i basada en els interessos de cadascú. Els xiquets i xiquetes, quan arriben a l'ambient, es troben diferents reptes i o propostes, sempre basades en situacions de la vida quotidiana. Això és el resultat de quan Ells interactuen, parlen amb els diferents xiquets i xiquetes de diferents edats cronològiques. Això fa que cada un vagi al seu ritme, respectant sempre el nivell maduratiu de cada un. El paper de l'adult és de formular preguntes, fer-los hipòtesis, per a que ells puguen connectar entre allò que saben i allò que estan aprenent. Ha passat això que està dient? I finalment ens verbalitzen la proposta que han realitzat el dia a dia. que té moltes propostes. Atenent a la naturalesa social de l'aprenentatge, sabem que les maneres d'aprendre dels nostres infants han de ser en cooperació, en compartint aprenentatges, i és per això que el treball en equip, l'aprenentatge cooperatiu, esdevé fonamental en el nostre dia a dia. Quan van creixent, sobretot quan a la comunitat de grans, es realitza un treball en equip que es fa en projectes i en diferents moments de l'escola. El treball per projectes l'enfoquem com a projectes d'investigació, perquè pensem que és la manera més significativa en què els alumnes aprenen i a la vegada perquè ens permet treballar de forma globalitzada. Partim de situacions que als xiquets els generen curiositat, ganes de participar, és a dir, des de la motivació. Amb quines eines o quins recursos? A partir d'imatges, de recull de vídeos, de qualsevol notícia que hagi passat en aquell moment, de manera que els xiquets puguen activar els seus coneixements previs i que els genere moltes preguntes o qüestions que puguen anar investigant. S'organitzen en equips cooperatius i això fa que aprenguen a escoltar-se, a organitzar-se, fins i tot a respectar-se, perquè hauran de prendre decisions i arribar a acords, sempre respectant les opinions dels altres. Tots construeixen coneixement. A l'Institut Escola El Temple, a secundària, treballem de manera globalitzada. Això vol dir que treballem per àmbits. Si tot el que ensenyem volem que tingui una utilitat, vol dir que hem de treballar totes les matèries de manera interdisciplinar. Per tant, la nostra proposta és fer agrupacions per àmbits. Les ciències i tecnologies per un costat, que són el que anomenem àmbit STEM, les llengües per un altre, són el que anomenem àmbit lingüístic, i les ciències socials, les arts i la filosofia, que és el que anomenem àmbit sociocultural. Això vol dir que, mentre estem fent història, també estem treballant continguts de cultura i valors, perquè nosaltres entenem que totes les matèries es connecten entre elles de manera natural. L'art l'entenem com una matèria d'expressió lliure, on volem potenciar que els infants que a través de les seues paraules no puguen expressar-se, puguen fer-ho a través d'un dibuix artístic. Entenem que l'art no són simples manualitats, perquè seria la còpia d'un model donat i no volem que surtin produccions artístiques iguals. Llavors, el que volem potenciar a través d'aquests tallers d'art és que els infants potencien la seva creativitat, la seva expressió lliure, la seva imaginació i sobretot l'esperit crític. Avui en dia l'art lo trobem per tot arreu. Podem fer fotos al pati de l'escola, presentacions en imatges. També considerem molt important que l'art de vegades lo portes tu mateix, en la manera de vestir, en la manera de que portes un complement. Qualsevol teoria de l'educació ha de partir de la idea que l'ésser humà és algú que pensa, sent i actua, entès com una globalitat, és a dir, que el que jo penso depèn del que jo sento i faig. L'art és el llenguatge de les emocions i del pensament i a més és acció. Per això, per a l'Institut Escola, l'art és el protagonista del projecte educatiu. El món, el planeta, el futur ens necessita racionals, però sobretot sensibles i creatius. El nostre Institut Escola es basa en un sistema educatiu inclusiu. Tant el nostre projecte educatiu de centre com la diversitat de metodologies de treball fa que oferim un model competencial en la que tots els infants poden aprendre i de manera equitativa. Tots els infants i joves són atesos dins de l'aula ordinària i sempre en el grup de referència. La Comissió d'Atenció a la Diversitat i el Suport CIEL
vetlla per l'acompanyament dels xiquets i xiquetes que presenten necessitats educatives específiques i de manera coordinada amb els serveis externs per a donar una resposta el més adequada possible. El nostre Institut Escola és un centre obert a les famílies i considerem molt important la seva participació en el dia a dia. Així tenim famílies voluntàries, famílies expertes que col·laboren en projectes, en ambients, etc. Aquí estem al taller de llanes i fils i és una activitat d'iniciativa del col·le. Soc una mare de tercer i estic compartint totes les tardes dels divendres en els petits del col·le. És una activitat que la recomano i és genial. També és molt important el paper de l'Associació de Famílies, de l'AFI, que és la que s'encarrega no només de col·laborar en totes les activitats i en el dia a dia de l'escola, sinó també de gestionar l'espai migdia amb un menjador, amb una cuina pròpia, amb un seguiment nutricional de tot el que els nostres xiquets mengen al migdia i també de gestionar les activitats fora de l'horari escolar. A banda, també comptem amb el lunch, l'espai on dinen els joves de secundària acompanyats d'un profe, amb la possibilitat de portar-se el menjar de casa. Hola, avui estem a l'ambient Eureka, on es poden fer propostes sobre actes. Hola, us felicito per totes les aventures que heu vivit. Nyam, nyam, soy una vaca. Per exemple, aquí posa 5 xutxes, però aquí tenim que posar 5 xutxes. 5 tipus de xutxes. A mi m'ha sortit 5 activitats d'hivern i aquí ets a ficar 5 activitats d'hivern. Hola, som a l'àmbit STEM, que és l'àmbit dedicat a les mates, la ciència i la tecnologia, dins de l'apartat de tecnologia. Ara estem fent un projecte sobre els materials i estem dissenyant i construint un expositor de materials.